a la divulgació i a la defensa del guaraní. Jo el vaig conèixer personalment quan vaig estar al Paraguai l'estiu passat, i em direu bé, malgrat no fa cultura catalana, no, fa cultura guaraní, però pel lector català trobar-se a les pàgines d'una novel·la de guaranís i de paraguaians un arqueòleg català no deixa de ser una picada de mollet que s'ha d'afalagar i que l'orienta bé. Bé, per no avorrir-vos més, em queda només explicar-vos una mica la raó de ser d'aquesta mostra poètica que tan brillantment us ha ofert la Laura. Com us deia, aquesta novel·la és farcida d'altres coses de poesia, i no solament de poesia aliena, sinó de poesia pròpia, o sigui, d'autocitacions de poemes del mateix autor. He calculat que un 8% del text és autocitació de les seves poesies. I aquí jo, com a traductor, vaig trobar amb una dificultat, amb un dilema i amb la necessitat de prendre una decisió. Un traductor sempre ha de prendre decisions perquè es tracta de... O sigui, aquest poemari està gairebé íntegrament abocat dintre del cos de la novel·la, però no tota una peça. Intermitentment hi ha fragments, de vegades un vers d'escadusser, de vegades un poema sencer, de vegades és reproduït textualment, de vegades en petits retocs. Sovint el retoc consisteix simplement a canviar els adjectius en masculí pel femení, perquè l'artifici literari és que, com us deia al començament, que l'obra protagonista és poeta, això també es horroritza, o també escandalitza la policia, fa poemes. Els poemes que Marcos va escriure estan a l'exili, a tots aquests llocs, a l'ambaixada de Mèxic, a Madrid, a Pittsburgh, a Yale, a Harvard, a tots aquests llocs per on passava, poemes, alguns d'amor, alguns del sofriment, de l'angoixa, de l'exiliat, no ho és injustament, per haver defensat la llibertat. Figura en la novel·la, figura que és de soledat, està també empresonada injustament per la defensa de la llibertat, figura que és ella la que escriu aquests poemes. Per tant, quan hi ha un adjectiu que refereix a si mateix en masculí a la novel·la, aquest mateix adjectiu surt a formar. Bé, el cas és que traduir, per una banda, traduir poesia no és el mateix que traduir novel·la o narrativa, i després que traduir trossos, diguéssim, de poesia, alguns retocats, inserits enmig de la narració i sense conèixer de vegades la novel·la sencera, el poema sencer o el poemari sencer, doncs em semblava, per una banda, agosarat i per altra banda poc honest, perquè el resultat podia no ser el desitjable. I amb l'quiescència de l'autor vaig prendre la decisió d'aquests poemes deixar-los en el castellà original. Però, per fortuna, això, per banda meva, alguna certa recança de deixar una feina no ben bé acabada del tot. Però, per fortuna, quan vaig estar allà, l'autor va tenir la batalla d'obsequiar-me amb un exemplar de la versió bilingüe en castellà i en portuguès d'aquest poemari, i aleshores jo vaig tenir l'ocasió de traduir-lo a l'Alaix. O sigui, la traducció està feta, tot i que la desgràcia encara no està publicada, però la traducció està feta, i el meu somni seria que si s'arriben a exaurir aquest petit tiratge de 300 exemplars que prudentment se n'ha fet i se'n decideix fer una nova edició, doncs poder substituir aquests fragments de poemes que jo vaig deixar en versió original en castellà